Bueno, la valoració és molt negativa. Jo crec que estem en un moment d'una gran dificultat, conseqüència del model productiu que tenim fonamentalment. Els propers anys no són fàcils, perquè lluny d'abordar els problemes de fons, que és el que produïm, si és amb valor afegit o no, el que estem és intentant rebaixar les condicions, tant des del punt de vista laboral com de condicions de treball, i això és una espiral que ens apropa més al Marroc que a França. Jo crec que el model del sud d'Europa és un model que no ajuda a l'autofinançament de les organitzacions sindicals. I en aquest sentit a mi m'agrada el sistema nòrdic, que vol dir que els sindicats treballen pels seus afiliats i, en conseqüència, la immensa majoria dels treballadors s'afilien al sindicat per tal de poder estar protegits. Aquest principi, que és el que regeix a Alemanya o a Suècia o a la immensa majoria dels països nòrdics, doncs jo crec que és el que al final dona als sindicats més autonomia reconeguda per la gent, perquè no vol dir que ara no tinguem autonomia, que la tenim plena, però en tot cas la gent té una apreciació de més autonomia a partir d'això. En aquest sentit, crec que aquest és el canvi que necessitem fonamental. Una persona que no està afiliada, si el sindicat signa un conveni col·lectiu, amb ell no li afecta. Només afecta que els treballadors que estan afiliats. Aquest és un dels elements que ens diferencia molt i que de bon arrenquen el que alguns denominen les subvencions als sindicats, que no són una altra cosa més que pagar aquella feina que l'Estat ens obliga a fer, que en altres casos no es fa en altres països. I la negociació col·lectiva és un dels elements fonamentals. Aquest debat el tenim pel sistema productiu que tenim. Si tinguéssim un altre sistema productiu no tindríem aquest debat. Els alemanys no discuteixen sobre això. Hi ha un contracte fixe i després hi ha els minijocs que estan pensats per una determinada activitat amb gens valor afegit. Però en realitat, a la Volkswagen, qualsevol empresa important alemana no estan veient quan li costa acomiadar la gent, estan veient com la formen, com la fan partícip dels objectius que té l'empresa, com enforteixen fins i tot el poder del sindicat dins de l'empresa perquè pugui traslladar als treballadors les necessitats de la pròpia empresa. Si solventem el model productiu, que vol dir fonamentalment productivitat, sovint confonem productivitat amb competitivitat i no són el mateix, segurament que podem donar per fet que el model de contractació i de relacions laborals serà molt més fàcil engestir-lo. La productivitat a Catalunya i a Espanya, amb els anys de més creixement econòmic, ha anat baixant. I aquesta és la prova evident de que som un país que té els peus de fang. El marc dels convenis col·lectius haurien de ser de caràcter sectorial i nosaltres en l'àmbit català. Per què? Doncs perquè l'àmbit català és un àmbit propi, per moltíssimes raons, no només de cost de la vida, que hi són i és una realitat, sinó també des de la perspectiva de massa productiva, per entendre's. I en aquest sentit nosaltres som clarament partidaris d'un marc català de relacions laborals que tingui com a pal de paller la negociació col·lectiva. És un altre debat absolutament artificial. Sempre han estat els salaris lligats a la productivitat de la pròpia empresa i jo crec que podem avançar més en la mida en què la gent
que està treballant a l'empresa, els seus representants tinguin coneixement de com es fa tot això, perquè estem en un país que una empresa com SEAT, la seva rendibilitat pot tenir molta relació amb el preu que li obliga a comprar-li les peces que porta el cotxe que es fabrica a Alemanya. Hi ha dues coses. Primer, jo soc molt partidari de que un sistema de pensions, com més gran sigui, millor. I per tant, a mi, francament, el que m'agradaria és tenir un sistema europeu. Si agafem els últims 50 anys, una mica més que hi ha de vida de la Seguretat Social, potser estem parlant de, sí, una mica més, bastant més, 70 anys de vida de la Seguretat Social, des de que la coneixem, Catalunya ha estat autosuficient i ha generat recursos per sostenir el sistema en l'àmbit espanyol. Això són dades objectives. Aquest no ha de ser un element per al que la gent no prengui una decisió favorable a que Catalunya inici un camí en solitari. El sistema de pensions català, des que existeix Seguretat Social, ha estat i ha tingut superàvit. Podríem revisar-lo. Jo no estic en contra de poder revisar-lo. El que tenim no és perfecte. En tot cas, el que em fa l'efecte és que el que hem de diferenciar és el que és subsidi d'atur de dret, que és el que tu tens com a conseqüència d'una cotització que has fet. I aquest, si el tenim així i el revisem, haurem de revisar la cotització que fas, per entendre'ns. Quan acabes aquest dret, el que l'Estat, els mínims aquests que l'Estat dona de subsistència han de ser així, han de ser d'una altra manera. Bueno, jo crec que aquí hi ha un debat amb el que una Catalunya independent i no independent també podria aprofundir. Jo no acabo d'entendre com és possible que aquest país tingui els boscos plens de brutícia, que tinguem els incendis més brutals de la Mediterrània i que, mentrestant, l'Estat no sigui capaç de posar en marxa plans que puguin combinar totes dues coses, no? Aquesta és una pregunta que tampoc es pot contestar amb un sí o amb un no. En tot cas, jo crec que ningú no pot discutir la viabilitat d'un estat com Catalunya. Vull dir, la nació catalana pot subsistir. Això, jo crec que des del punt de vista econòmic podem discutir si és amb 10 o és amb 5, però que no pugui existir, si no hi ha factors extrademocràtics, pot existir. El que en aquests moments es planteja, jo crec que una immensa majoria de la ciutadania de Catalunya, és que l'actual estatus no ens serveix. El procés estatutari està absolutament superat per la història. I per tant, Catalunya necessita una relació amb Espanya negociada i acordada. O agafar i anar-se'n. O fer cua, per entendre'ns. Jo crec que és la qüestió que hi ha en aquests moments damunt de la taula. I en aquest sentit, la gent hauria de ser conscient que molta gent que en aquests moments defensa, com defenso jo, el dret a decidir, ho fa sobretot perquè té l'absolut convenciment que amb l'estatus actual no és possible arribar a aquesta negociació. Que amb l'estatus actual Espanya no ens té en compte per poder fer aquesta negociació. Ara és d'ara, a Espanya encara hi ha una part molt important que no s'ha pres seriosament, que Catalunya ha dit prou i que aquesta situació no la podrem mantenir durant molt de temps.